Molt bé, doncs, a veure, fa unes setmanes vam fer una sessió sobre ocells i jardins a l'hivern, en el que bàsicament vam parlar de menjadores i vam parlar també una mica de la gestió del jardí durant l'hivern. D'acord? Ara farem més o menys el mateix, però de cara a la primavera i l'estiu. Per tant, el que farem serà parlar de les caixes niu primer, però no únicament. També parlarem de la gestió del jardí una mica. I també us explicaré en què consisteix el hacking, que és un mètode d'alliberament d'ocells. És una presentació que tenia preparada i crec que s'escau bastant aquí perquè és oportú en tot cas. Per tant, parlarem d'aquestes tres coses. Caixes niu, gestió del jardí i hacking. Molt bé. Com sabeu, les caixes niu bàsicament serveixen per suplir la manca de cavitats naturals en boscos amb arbres joves. És a dir, en el darrer segle, la política forestal que s'ha fet a Catalunya ha estat bàsicament destinada a produir paper, d'acord? Amb la qual cosa s'han prioritzat arbres de creixement ràpid i arbres joves, amb la qual cosa quan es fan grans es tallen i ja està. Per tant, el fet que no hi hagin arbres vells o que cada cop n'hi hagi menys fa que alguns ocells tinguin dificultats per trobar cavitats en les quals fer el niu. Per tant, les caixes niu és un bon sistema per intentar pal·liar una mica aquest problema. Llavors, si algú de vosaltres ha fet servir mai o ha vist mai una caixa niu, segur que és una d'aquest tipus. Les caixes niu clàssiques i típiques són les caixes niu per mallarengues. N'hi ha de dos tipus de caixa niu de mallarengues, ja ho veurem a continuació, però en tot cas aquesta és la més típica. Llavors, les caixes niu per mallarengues, que estan fetes en aquest cas de fusta, s'han de penjar força altes. És a dir, les caixes niu no poden estar a un metre de terra o a un metre i mig de terra, sinó que hauríem d'intentar penjar-les de 3 metres cap amunt. D'acord? És important també que es puguin obrir per netejar. Si us fixeu, en aquest cas, tenim aquí una mena de clip que fa que el sostre es pugui aixecar i pugueu accedir a l'interior. S'han de netejar, bàsicament, quan les caixes s'ocupen, el que s'ha de fer és obrir-les i treure les restes de niu antic, d'acord? Perquè, si no, allò es va apilant i arriba un moment que no hi ha espai per fer el niu. Després, també estaria bé que aquestes caixes niu de fusta estiguessin impregnades d'un agent protector com ara l'oli de llinosa. És a dir, l'oli de llinosa és un producte que el que fa és impermeabilitzar, en certa manera, la caixa, protegir-la de l'ambient, però alhora no és un agent tòxic. Per tant, els ocells que estan a dins no els hi passa res, no tenen cap problema. D'acord? L'avantatge d'aquestes caixes és que són fàcils de fer a casa. D'acord? A qualsevol casa teniu un tros de fusta i una serra, podeu fer caixes d'aquest tipus. Per cert, fa un parell d'anys o tres vam fer un projecte en el qual explicàvem tot el que cal saber sobre caixes niu i sobre menjadores. Si un cas, que es deia a la Fundació Recerca en Acció, si un cas, la Marina us posarà l'enllaç aquí en el xat mateix, d'acord? Perquè hi podeu accedir. Allà trobareu tant documentació a paper, o sigui, que es pugui llegir, com vídeos que expliquen com fer caixes niu i com fer menjadores. Per tant, molt del que explicaré aquí també està allà, d'acord? I allà ho podeu recuperar. D'acord, com deia, l'avantatge d'aquestes caixes és que són fàcils de fer a casa, però l'inconvenient és que duren poc. De fet, si no es cuiden bastant, al cap d'uns quants anys es comencen a desmuntar fins que es destrueixen. D'acord? Llavors, de caixes niu per mallarengues en tenim un altre tipus, que són aquestes d'aquí. Són les caixes que es fan amb ciment de fusta. Aquestes duren molt més, són molt més resistents realment, però l'inconvenient és que són difícils de fer a casa. D'acord? Amb la qual cosa s'han de comprar. I si es compren, són força cares. El que també volia comentar és que aquestes caixes niu es poden tant penjar amb un filferro o amb una branca com clavar a l'arbre sempre i quan es comprin claus d'alumini. D'acord? No amb claus de ferro, perquè això fa mal bé l'arbre, sinó que venen uns claus d'alumini que són específics per clavar les caixes niu al tronc. De totes maneres, generalment, jo el que prefereixo és penjar-les amb una mena de ganxo metàl·lic d'una branca i ja està, cap problema. Si s'enganxen al tronc, és més fàcil que els depredadors hi puguin entrar. En canvi, si estan penjades amb una branca,
costa bastant més que hi accedeixin. Per tant, jo el que recomanaria, tant pel mal que es pot fer a l'arbre com pel tema dels depredadors, és penjar-les d'una branca en comptes de clavar-les al tronc com estan aquí. Molt bé. Després hi ha un altre tipus de caixes niu, que són aquestes manualitats que es fan amb tetrabrics, amb ampolles de plàstic de llet, amb tetrabrics de vi o amb el que sigui, o de suc, que són molt boniques, però estan totalment desaconsellades per posar a la natura, realment. Si voleu fer caixes d'aquest estil pels vostres fills i que els tinguin a l'habitació, perfecte, però no les poseu a la muntanya, d'acord? Perquè, bàsicament, si hi ha algun ocell que arriba a ocupar aquestes caixes, els polls acabaran bullits, d'acord? No és el material dins del qual fer un niu, ni el plàstic ni aquest paper amb el recobriment d'alumini. Per tant, aquestes caixes per fer una manualitat estan molt bé, perquè els ocells hi facin el niu a dins, no són gens recomanables. Per tant, oblideu-ho, d'acord? Hi ha molts recursos en els quals explica com es fan, ho recomanen inclús, però no és aconsellable. No és el material dins del qual un ocell pot fer el niu i està segur, d'acord? Molt bé. Hem parlat de les caixes niu de mallarengues, però també hi ha caixes niu pràcticament per qualsevol espècie que us acudeixi. No per totes. Hi ha espècies que no accepten caixes niu, per tant, ja no les fabriquen. Però si mireu botigues especialitzades, com ara Oryx o altres, trobareu que hi ha caixes niu per moltes espècies. I si busqueu a internet, també veureu que hi ha plànols per fer caixes niu de moltes espècies. Aquí jo he seleccionat les més comunes. Bàsicament, a l'esquerra, caixes niu per òliba, d'acord? Per l'òliba és molt important que tingui aquesta mena de safata aquí davant perquè els polls, quan surten del niu, hi puguin estar drets. Després, caixes niu per falciots, que es pengen molt amunt a sota del voladís de les cases i, bàsicament, poden ser individuals o poden ser per fer colònies de falciots. Caixa niu d'oreneta cua blanca, que normalment es venen de dos en dos. Les caixes niu per cueretes, pitroigs, papamosques, etc., que són exactament igual que les de mallarenga de fusta, però amb el frontal obert, d'acord? Una fusta, però fixeu-vos aquí, el frontal està molt més obert. Pot estar molt més obert encara, d'acord? Però en tot cas no té un forat, sinó que té tota una secció que està oberta. Després, caixes per raspinell, que fixeu-vos que tenen una forma molt característica i, de fet, l'entrada és per una mena de forat molt petit aquí al lateral. A veure si us puc ampliar. Veieu? Els raspinells entren per aquí al costat. Aquestes, les de raspinells, sí que és necessari que estiguin clavades al tronc, no penjades d'un filferro, perquè els raspinells s'enfilen per l'escorça dels arbres, pel tronc, fins que entren dins del niu. I fixeu-vos que a sota estan descobertes perquè els excrements i si hi ha humitat pugui drenar. D'acord? Llavors, altres caixes nius són les de cargolet o pit roig, per exemple, que bàsicament són com una mena d'olla de terrissa, les d'oreneta vulgar, que són com les d'oreneta cua blanca, però estan completament obertes per la part de dalt, no únicament aquest forat, o les de mussol, que fixeu-vos, tenen una entrada quadrada i són força més grosses. D'acord? De fet, si busqueu en una web especialitzada, veureu que hi ha caixes niu per pràcticament qualsevol espècie que se us acudeixi. Per tant, si teniu algun interès, ho podeu buscar. En aquest document que us he comentat, que la Marina ja us ha penjat aquí, n'hi ha unes quantes. Hi ha la típica de mallarengues, la de frontal obert, crec que hi ha la de falciot i hi ha la de raspinell, d'acord? Les altres no. Hi ha els plànols i tot. Molt bé. Pel que fa al calendari, i ara parlem només de les caixes niu de mallarengues, aquestes tradicionals que són les de fusta amb el foradet al mig, bàsicament el calendari és el següent. Mireu, durant el mes de febrer o març, és a dir, ara com a molt tard, les caixes niu s'han de penjar. En el xat algú deia, home, però és que penjar-les a 3 metres no és, perdoneu, no és fàcil, d'acord? No és fàcil, però ara, però fixeu-vos que hi ha aquesta mena de perxes, amb una perxa hi pots arribar fàcilment, per tant, no cal que us enfileu, no us feu mal, però busqueu-vos una perxa, hi ha perxes telescòpiques per diferents usos que serveixen per poder penjar les caixes niu. D'acord, doncs com us comentava, durant l'hivern, les caixes niu és el moment quan s'han de penjar. Per què? Perquè les mallarengues i altres espècies, abans d'ocupar una caixa definitivament, hi han de fer diverses visites. Han de visitar-la diverses vegades, han de mirar que allò és un lloc segur, han de mirar que allò és un lloc òptim, han de mirar que allà estaran bé i llavors, finalment,
es decidiran a quedar-s'hi. Per tant, és necessari que elles tinguin uns quants mesos per anar acostumant-se a aquella caixa, per anar entrant-hi, per anar mirant que allò està bé i que no hi ha cap problema. És a dir, al febrer o al març les caixes han d'estar penjades. I fixeu-vos que amb aquest tipus de perxes es pot arribar força amunt. D'acord? Després, ja ho comentarem, però a l'hivern les caixes niu es poden treure o deixar posades. D'acord? Si les deixeu posades, en aquest moment també és una bona situació per netejar-les. Fixeu-vos. En aquest cas, veieu, bàsicament el que es fa és agafar el niu vell. Tot aquest niu és només d'una temporada. Per tant, s'agafa aquest niu, es llença a terra, és matèria orgànica, no hi ha problema, es torna a tapar la caixa i es torna a penjar. Cap problema. Això es pot fer ara a finals d'hivern o ja ho veurem a partir del juliol o agost. D'acord? Per tant, durant l'hivern s'haurien de penjar les caixes i netejar en aquest cas. Després, durant la primavera és quan els ocells nidificaran, si s'escau. No sempre les ocupen, però quan les ocupen és durant abril, maig i juny, bàsicament. D'acord? Llavors, durant aquest període el que és interessant és anar controlant si les caixes s'han ocupat o no. La gent que està especialitzada, o sigui, els anelladors i altres científics, està bé que les baixin amb la verxa aquesta, les obrin, mirin si hi ha polls, mirin si hi ha ous, inclús si els polls tenen una edat determinada, els anellin. Això està molt bé. Però la gent que no és especialista pot causar més mal que bé. Per tant, jo us aconsello, si voleu saber qui us ha criat, si voleu saber si està ocupada o no, quina espècie hi ha, quants ous té, és que us compreu o adquiriu una càmera d'aquest tipus. Les venen a tot arreu, són bastant barates i són càmeres telescòpiques, vull dir que pots estirar-la fins a 5 metres i pots veure el que hi ha dins del mòbil. És a dir, tu des del teu mòbil pots veure què és el que hi ha dins de la caixa niu, sense haver de despenjar-la. Això està molt bé. Repeteixo, si teniu experiència, si ho heu fet altres vegades, si esteu segurs que no fareu mal al niu o no afectareu a la nidificació d'aquella espècie, doncs el que es fa és baixar-la, obrir la caixa i mirar el contingut si és que s'ha de fer per alguna cosa. Si no, és desaconsellable. Per tant, si teniu ganes de veure què hi ha dins, això és un bon sistema. D'acord? Una càmera d'aquestes, ja us dic, el cable aquest negre que es veu aquí és rígid, per tant, es pot enganxar amb una mena de pal llarg a la mateixa perxa i col·locar la part de la càmera, que és la part de l'extrem, dins del forat i així veureu què és el que hi ha dins. D'acord? Llavors, a partir de finals de juliol i sobretot l'agost, la caixa neu segur que ja no es fa servir, d'acord? Com a mínim per ocells. Llavors, es poden fer dues coses. La primera cosa és despenjar-la, endur-vos la casa, tornar-la a pintar amb oli de llinosa i deixar-la tot l'hivern a casa i tornar-la a penjar al febrer o al març següent, o deixar-la tot l'hivern i ja està. Quin és el problema? El problema de deixar-la tot l'hivern són dos. El primer és que es farà malbé, la caixa es farà malbé perquè estarà més mesos a la intempèrie, i l'altre és que hi ha alguns rosegadors, com les rates, que fan el niu a dins durant l'hivern, d'acord? Es preparen un niu per dormir. Llavors, podria ser que quan arribés el moment que la fessin servir els ocells, allò estigués ocupat, hi hagués material vell de la rata o el que sigui. Per tant, jo, si no us costa gaire, el que faria és a partir de l'agost, al setembre, quan sigui, la baixeu, us l'emporteu a casa i la torneu a posar al febrer següent. D'acord? Molt bé. Més coses. Recordeu, si teniu preguntes, les podeu fer en el Q&A aquell, o preguntes i respostes, i la Marina anirà apuntant i després la respondrem, si sabem la resposta. Així és. Molt bé, ara parlarem una mica de les espècies que ocupen caixes niu, no només això, sinó també com podem gestionar els jardins per afavorir determinades espècies. A veure, la primera espècie que trobarem és el tudó. No sé si hi ha gent que vulgui afavorir la presència del tudó al seu jardí, però en tot cas és una espècie que pot ocupar els jardins. I en tot cas el que és important és que si mai trobeu un niu de tudó o d'altres coloms, bé, d'altres colombiformes, com la tórtora, per exemple, és que no s'ha de molestar gens. A veure, tots els coloms i les tórtores fan uns nius que són molt, molt senzills. És a dir, estan formats per quatre branquetes i són de mida i no em toquis. És a dir, si molesteu, si destorbeu el tudó o la tórtora quan estigui criant, segurament el que farà és trencar el niu, llançar els ous a terra,
accidentalment i la posta es perdrà. Per tant, si veieu un niu de tórtora o de tudó, aneu amb precaució perquè són nius molt, molt, molt delicats estructuralment parlant. Per tant, intenteu no destorbar-los gens. Una altra cosa, al jardí, tots els coloms i les tórtores necessiten beure aigua cada dia. Sabeu que són espècies que bàsicament mengen gra, és gra que és molt dur, i per poder estovar-lo necessiten beure aigua diàriament. Per tant, si voleu afavorir la presència de tudons, tórtores, etc., val la pena que tingueu un lloc amb aigua més o menys permanent, d'acord? En cas que vulgueu afavorir aquestes espècies. Mireu, aquest és un dels ocells que volia preguntar-vos, que volia demanar-vos que identifiquéssim. En tot cas, apunteu-vos en un paper, si ho sabeu, i després ho contestem, d'acord? Bé, no, clar, això no funcionarà. És el falset negre, no funcionarà això. Val, escolteu, en tot cas, els falciots són espècies que també es poden allotjar en caixes niu i que, a més, és força interessant que ho feu. Són espècies protegides, són espècies insectívores que arriben bàsicament a l'abril. El que passa que les caixes niu aquestes sí que s'han de penjar realment força altes, normalment per damunt de 6 metres d'alçada, és a dir, a la part culminant de la casa, sigui com sigui. Per tant, si viu en una casa de dues plantes, bàsicament serà 6 metres, però si viu en una casa de 10 plantes, doncs s'ha de penjar dalt de tot, d'acord? I també és important que les caixes niu de falciot no tinguin cap obstacle davant, no tinguin branques d'arbre, no tinguin cables de llum, no tinguin res, és a dir, que tinguin l'entrada franca, d'acord? S'ha d'evitar orientar-les al sud. Si les orienteu al sud, no les faran servir, però en cas que les fessin servir, realment la posta es perdria. Per tant, l'orientació d'aquestes caixes, nord, est, nord-oest, nord-est, vull dir, sobretot que no estiguin encarades al sol tot el dia. Per tant, les caixes són d'aquest estil, poden ser de fusta o poden ser d'aquest ciment de fusta. N'hi ha algunes que són individuals com aquestes o n'hi ha que són amb colònies com les que heu vist abans. Però això sí, s'han de penjar dalt de tot dels edificis. Per tant, és una cosa que és bastant complicat si no teniu una cistella d'aquestes o si no podeu accedir des del balcó fàcilment a la part culminant de l'edifici. D'acord? Un cop estan instal·lades, no és fàcil que s'ocupin. Per tant, hi ha uns CDs amb els reclams que fan els falciots quan estan dins dels nius que es poden descarregar per internet o es poden comprar i llavors és qüestió d'anar-les posant determinats moments del dia, posar-los aquests xiscles perquè els falciots interpretin que allà ja hi ha altres falciots criant, d'acord? També pot ser que de manera casual us ocupi les caixes i mira, millor que millor, d'acord? Però en tot cas, això afavoreix posar aquestes gravacions amb els reclams. De fet, això a Anglaterra ho fan molt. Venen la caixa niu i venen un CD amb el reclam per poder-los posar els seus crits perquè ells s'acostumin. Important també, si poseu caixes niu de falciot i us les ocupen, tingueu en compte que tenim un projecte LICO que es diu Colònies de Falciot que serveix justament per apuntar per introduir les dades d'això, de nidificació de falciot. Com que els falciots crien en forats dels edificis i no es veu al seu interior, bàsicament el que apuntem és que tu veus que hi ha falciots que estan entrant en un forat, d'acord? Tant sigui natural com artificial, que seria el cas. Per tant, si teniu caixes niu de falciot ocupades o si veieu falciots o ballesters que entren en forats dels edificis on viviu o prop d'on viviu, podeu apuntar-ho a ornitho.cat en el projecte Colònies de Falciot. Molt bé, una altra espècie per la qual es poden penjar caixes niu és l'oreneta vulgar. L'oreneta vulgar cria en edificacions que estiguin sempre obertes, és a dir, si no cria a l'interior de ciutats, però als afores o en el món rural sí que hi crien, i crien bàsicament amb graners, amb garatges, amb quadres, aquest tipus d'edificis, però això sí, han de tenir alguna finestra o alguna porta oberta permanentment. D'acord? Per exemple, és molt típic que en els observatoris aquests per anar a mirar ocells que hi ha al Delta Llobregat, al Delta l'Ebre, als Aiguamolls de l'Empordà, les orenetes facin niu a dins dels observatoris. És a dir, tu estàs allà assegut mirant ocells i a 2 metres d'alçada, 2 metres del teu cap o menys, hi ha un niu d'oreneta. Per tant, toleren molt bé la presència de les persones, però això sí, el que no pots fer és, un cop estan criant, tancar les portes d'aquell edifici perquè llavors els polls o els ous es moriran. D'acord? Per tant, si teniu un espai obert, si teniu algun tipus de quadre, de graner, de garatge,
en el qual veieu que hi entra les orenetes, aneu amb compte perquè pot ser que estiguin fent niu i llavors no podreu tancar portes ni finestres. Si teniu un edifici d'aquest estil i voleu que us criïn, podeu posar nius d'aquest estil. D'acord? Són nius que estan fets amb ciment de fusta o ciment de pedra, no ho sé exactament, però fixeu-vos que estan oberts per dalt. D'acord? S'ha d'evitar també l'orientació sud. És a dir, de fet, estarà dins un edifici, però si li toca el sol, que no li toqui directament durant tot el dia. D'acord? Les orenetes són espècies que són extremadament fidels, per la qual cosa, si mai us crien, segurament aniran venint any rere any, la parella o els seus fills. Per tant, tindreu orenetes per sempre. Si teniu nius naturals d'oreneta, està prohibit fer-los malbé, tant si estan ocupats com si estan buits. Tingueu-ho en compte. De la mateixa manera que passa amb l'oreneta cua blanca. D'acord? Si ja teniu nius d'oreneta cua blanca en el vostre edifici o en el lloc on viviu, és una bona idea proporcionar-los fang. Per què? Perquè sabeu que els nius d'oreneta cua blanca estan fets amb fang. I elles, per arreglar els nius o per fer-ne de nous, necessiten tenir-ne. Per tant, si teniu un jardí, si teniu terra, tireu-li aigua i feu fanguet, perquè amb elles els hi va molt bé recollir aquestes boles de fang per fer els nius on crien. Si no teniu nius, podeu col·locar-ne d'aquest estil. A veure, l'oreneta cua blanca és un ocell força abundant, però que hi ha molta gent que els hi trenca els nius bàsicament perquè els seus excrements, òbviament, embruten, d'acord? Si aquí hi ha orenetes, aniran cagant i embrutaran al balcó, embrutaran al terra, embrutaran al lloc que hi hagi a sota. La manera de solucionar-ho és instal·lant una mena de lleixes com aquesta d'aquí, que evita que els excrements caiguin a terra o caiguin al que hi hagi a sota, i bàsicament el que faran serà caure aquí. Això és una bona solució per evitar que les orenetes t'embrutin, però al mateix temps tenir-les. Penseu que aquests ocells s'alimenten d'insectes voladors, sobretot mosques i mosquits, que capturen en un radi de 1,5 quilòmetres del lloc on viuen. Per tant, realment, si teniu oreneta cua blanca, això afectarà que la població de mosquits del voltant d'on viviu vosaltres disminueixi bastant. Un altre cop, no les orienteu al sud. Un altre cop, està prohibit fer malbé els nius, tant ocupats com els buits. No es poden trencar, està prohibit per llei. Per tant, si teniu nius, és una sort, no els trenqueu. I després una altra cosa, tenim un projecte que es diu orenetes.cat, que començarem ara el mes que ve, el mes vinent, que aquest any tindrem una pàgina web nova i una aplicació per mòbil nova, que consisteix en triar una unitat d'actuació al lloc on viviu i comptar tots els nius d'oreneta cua blanca que hi ha en aquella zona. Apuntar si estan ocupats o no estan ocupats i bàsicament és això. Hem simplificat bastant la presa de dades, per tant ho pot fer qualsevol i és molt interessant tenir controlats on crien aquests ocells i quants nius hi ha a Catalunya, d'acord? Cada niu que està entrat en el nostre sistema és un niu que està protegit. Per tant, considereu participar-hi si no ho feu encara, perquè és un projecte que és interessant, és molt senzill i es pot fer amb nens, vull dir, és força entretingut, d'acord? Orenetes.cat. Més coses. Una altra espècie que us preguntava quina és, però bàsicament no ho podem fer, és la cuereta blanca. És un ocell que si teniu algun jardí amb gespa o amb compost, segur que el trobeu per allà. Li agrada molt caminar per zones planes, li agrada molt remenar per les zones de compost per buscar invertebrats, insectes. I, clar, si teniu cueretes blanques a casa, heu d'evitar utilitzar cap tipus d'insecticida al jardí. És típic també si teniu alguna pila amb aigua o alguna piscina, que us criïn les cueretes blanques. Inclús a vegades ho fan dins dels sifons de les piscines. Per tant, és un ocell que li agrada viure a prop de l'aigua i li agrada viure en zones planes. D'acord? Aquest ocell fa servir les caixes niu de frontal obert. És a dir, aquestes que us deia que no tenen un forat, sinó que tenen un tros de la part frontal que està obert. D'acord? Llavors, podeu instal·lar aquest tipus de caixes just a sota del voladís o damunt de les vigues del porxo, sempre quan estiguin exposades. No l'amagueu gaire, d'acord? I és un ocell que també és força confiat i, de fet, fa servir força aquest tipus de caixes. Un altre ocell que fa servir aquest tipus de caixes és el pit-roig. El pit-roig, si teniu un jardí, si teniu inclús una mica d'hort, sempre que amb l'aixada remeneu la terra,
trobareu que els pit-rojos van allà a buscar els petits cucs o el que sigui que hàgiu desenterrat. Per tant, és un ocell que és força confiat, que si removeu la terra segur que apareix a buscar cucs, bàsicament. I també, com la cuereta blanca, utilitza les caixes niu de frontal obert. D'acord? Als pit-rojos els agrada molt que hi hagi arbustos i bardisses per amagar el niu si és que no el fan a la caixa niu. Per tant, si no poseu caixes niu però teniu arbustos, teniu bardisses, és possible que els pit-rojos us criïn allà dins. D'acord? Una altra espècie que era per preguntar és el mosquiter comú, que és aquest d'aquí. El mosquiter comú no és una espècie que utilitzi caixes niu, però, en canvi, li agrada fer el niu dins, bé, a la base dels arbustos del jardí. A la base vull dir pràcticament a terra. Tot i que és un ocell extraordinàriament arbori, és a dir, sempre va pels arbres, quan fa el niu el fa pràcticament a terra. D'acord? Molt emboscat, però a terra. No el fan alçada. Llavors, és important, si heu de segar herbes, no fer-ho durant l'abril i el juliol, que és quan pot criar aquest ocell. D'acord? Feu-ho abans o després, però en tot cas, al voltant dels arbres, al voltant dels arbustos, a la base dels arbres o dels arbustos, no segueu l'herba entre l'abril i el juliol. D'acord? Que no sigui cas que aquest ocell estigui criant allà i li espatlleu la cria, bàsicament. Molt bé. Aquest ocell és molt curiós també perquè, no sé per què, però li agrada força. Fixeu-vos quin tipus de niu fa. D'acord? Fa un niu esfèric amb una entrada lateral i un niu que ha de ser molt confortable perquè, bàsicament, està fet de molsa. D'acord? És important que si trobeu algun niu dins, bàsicament dins de l'heura, amaguen el niu amb plantes frondoses, heura, etc. Per tant, si trobeu un niu d'aquest estil, fixeu-vos que és molt fàcil de reconèixer, és com una esfera amb un forat lateral i està fet amb molsa. Si el veieu, no el feu malbé, no l'agafeu, perquè a vegades aquestes espècies el fan servir d'un any per l'altre. És a dir, si el troben que està en més o menys bon estat, potser l'arreglen, però el tornaran a fer servir a la temporada següent. Per tant, no els feu malbé. D'acord? I, si voleu que us criïn, els agrada molt aquest tipus de nius. Per exemple, és típic una olla de terrissa fixada a la paret i ells faran el niu a dins. D'acord? Abans us he ensenyat un tipus de caixa niu que és específic pel cargolet. D'acord? Però, si teniu algun recipient de terrissa d'aquest estil, també pot ser que el facin servir. Fixeu-lo a la paret, si pot ser que estigui més o menys amagat a la vegetació, en aquest cas no ho està, i amb ells els agrada força. Perdó. Bé, dues espècies més típiques de caixa niu són la mallerenga petita i la mallerenga emplomallada. Totes dues utilitzen caixes niu amb forat, ja ho veurem, però la millor manera de treure el niu aquestes espècies, aquestes dues concretament, és plantar coníferes, d'acord? Qualsevol tipus de pi, avet, coníferes, bàsicament, d'acord? Perquè es mengen les llavors que fan els pins, d'acord? Els pinyonets, quan són petits, se'ls mengen i els agraden força. Per tant, si teniu coníferes, és possible que tingueu mallerenga tan petita com emplomallada. I les caixes niu que fan servir són exactament aquestes, d'acord? Les caixes niu tradicionals, amb un forat al mig, això sí, el forat d'entrada petit, de 26 a 30 mil·límetres. Aquestes caixes per mallerengues normalment es construeixen amb dues mides de forat, entre 26 i 30 i entre 30 i 32, d'acord? El forat petit, que és aquest cas, és per les mallerengues més petites, que és la petita i l'emplomallada, i en el cas del forat més gros, de 32, és per la blava i la carbonera, d'acord? Però bàsicament la caixa és la mateixa. Aquestes dues espècies, durant l'estiu, els agrada molt, bàsicament s'alimenten exclusivament d'erugues, d'acord? Per tant, si teniu algun arbre fruiter, no el tracteu amb insecticida perquè se'n menjaran les erugues. I a més, són realment molt, molt, molt eficients. De fet, durant el període de cria, una mallerenga blava menja milers i milers i milers d'erugues durant els 3 mesos que dura la temporada de cria. I hi ha alguns llocs, com ara zones de vinya del País Basc i de la Rioja, que han fet estudis, que han fet projectes a base de posar centenars de caixes niu per mallerenga blava, sobretot, per intentar combatre les plagues d'aquests conreus. Per tant, són extraordinàriament eficients a l'hora
d'alimentar-se d'insectes, de reduir plagues. Per tant, si teniu arbres fruiters, no els tracteu perquè elles es menjaran les erugues, bàsicament. D'acord. I, com us deia, caixes niu, tradicionals per mallerenga, però en aquest cas forat entre 28 i 30 de la mallerenga blava i entre 30 i 32 de la carbonera. És a dir, la carbonera és la que fa servir un forat una mica més gros. Una altra cosa important, generalment, les caixes que es construeixen o que es venen són totes de fusta, però n'hi ha algunes que tenen una mena de xapa metàl·lica a l'entrada. Per què? Hi ha un ocell que és el picot garser gros, que quan aprèn que dins d'aquestes caixes niu hi han pollets, el que fa és picar al voltant del forat fins que l'eixample i llavors entrar dins del forat i menjar-se els pollets directament. Si mireu vídeos a YouTube, hi ha vídeos que són bastant gores perquè és un picot empassant-se els pollets de mallerenga vius, però en tot cas, bé, és una de les coses de les que s'alimenten. Per tant, si us les feu vosaltres, podeu considerar posar una xapa metàl·lica de llauna, per exemple, per evitar que els depredadors puguin foradar el forat, que el puguin eixamplar i puguin entrar a menjar-se els polls o els ous. D'acord? Molt bé, una altra espècie que us volia preguntar, però ja us ho dic jo, és el picassoques blau. Aquesta espècie és molt curiosa. No la tenim a tot Catalunya, només a la part més humida, però en els llocs on és abundant fa servir les caixes niu per mallerengues. Però el que fa és molt curiós, perquè el que fa normalment és eixamplar una mica el forat i llavors posa fang al voltant. És un comportament que té quan cria en forats naturals i també ho fa a les caixes niu. Fixeu-vos, això és un forat natural en un pi, serà un pi roig o un pi pinyer, no ho sé, però en tot cas fixeu-vos que el forat era massa gros i se l'ha fet a la seva mida, és a dir, ha anat entatxonant fang al voltant del forat per fer-lo de la mida que li interessava. Quan trobeu una caixa niu ocupada per un picassoques blau, automàticament, encara que el forat, l'orifici sigui el bo, no l'hagi d'empetitir, perquè no és el cas, hi posen igualment fang, d'acord? Quan obriu la tapa veureu que hi ha fang al voltant, perquè és un comportament que tenen instintiu, per tant, no és que el forat en aquest cas sigui massa gros o massa petit, sinó que instintivament hi posen fang al voltant. Per tant, es reconeix automàticament. Una altra espècie que us sorprendrà, bàsicament, no és perquè li poseu caixes niu, però sabeu que la garsa és una espècie oportunista que s'alimenta de tot. I a la primavera s'alimenta, sobretot, de pollets i d'ous d'altres espècies. Per tant, tingueu cura de no col·locar caixes niu per mallerengues o pel que sigui, per pit-rojos, etc., massa a prop d'un niu de garsa. Perquè, com us deia, la convivència entre les garses i els altres ocells és bastant complicada com a poc. És a dir, si poseu caixes niu al costat d'un niu de garsa, segurament les garses es menjaran els pollets i es menjaran els ous d'aquestes caixes niu. Per tant, si veieu que hi ha un niu de garsa, deixeu-lo estar. És una espècie que té tot el dret a viure. Hi ha molta gent que li té mania, però té tot el dret a viure. I, bàsicament, una de les coses que mengen són pollets i ous d'altres espècies. Per tant, si teniu niu de garsa, potser no és bona idea posar caixes niu per altres espècies. Molt bé, una altra espècie és el pardal xerrec. És aquest d'aquí, fixeu-vos, la taca aquesta negra a la galta. El pardal xerrec també ocupa caixes niu per mallerengues, d'acord? Per tant, és interessant que si teniu pardals xerrecs al voltant, poseu-los caixes niu perquè també val la pena conservar aquestes espècies. Potser a priori no fa tanta il·lusió que t'ocupi una caixa niu un pardal xerrec en comptes d'una mallerenga, però realment els pardals, tant el xerrec com el domèstic, el pardal comú, estan en declivi, per tant, és interessant potenciar la seva nidificació. És a dir, si veieu que pel voltant de casa hi ha pardals xerrecs, poseu caixes niu, que segur que us les ocuparan. I per últim, parlarem de quatre espècies de fringíl·lids. Fringíl·lids són aquestes, la família d'ocells típics, aquests que tradicionalment s'han engabiat perquè canten bé. Fixeu-vos que són granívors, tenen el bec molt gruixut, passerell, gafarol, el verdum i el pinçà. Són espècies que no fan servir caixes niu, però sí que podeu gestionar el jardí una mica perquè hi vinguin. D'acord? En el cas del passerell és un ocell que la temporada de cria s'allarga bastant fins a finals d'estiu. Per tant, és imprescindible que no podeu verdisses entre abril i mitjà de setembre en cas que tingueu passerells. D'acord? I també és interessant, per atreure'ls, que no talleu del tot la gespa, o almenys que deixeu un rogle, un rodal de gespa sense tallar, de manera que vagi produint llavors, perquè bàsicament s'alimenten molt d'aquest tipus de llavors. D'acord? Totes les plantes ruderals, totes aquestes plantes que les persones considerem
males herbes, produeixen llavors que són aliment per tots aquests ocells. Per tant, si teniu un jardí gros, almenys considereu deixar un tros sense tractar, sense segar, sense res. Vull dir, que vagi produint les plantes que li tocaria, perquè això ajudarà molt a totes aquestes espècies. En el cas del gafarró i el verdum, els agraden molt planificar els arbustos densos, d'acord? I les petites coníferes. Per exemple, tant el gafarró com el verdum és típic que facin niu dins els xipresos. Per tant, si teniu xipresos, estigueu al cas perquè segurament, sobretot el verdum, us poden fer niu a dins, d'acord? I, un altre cop, si conserveu algunes males herbes, ells es menjaran les llavors. Per tant, considereu deixar almenys un tros de jardí sense tractar gaire, d'acord? I el pinsà comú, igual, a la primavera construeix el niu en arbres, arbustos i bardisses, per tant, aneu amb cura, i per evitar danyar les cries, podeu arbres entre octubre i març, un altre cop, d'acord? Per tant, això és una mica una gestió responsable del jardí. Potser molts de vosaltres no teniu jardí, igual que jo, d'acord? Però si en teniu, sapigueu que segons com el gestioneu, podeu atreure unes espècies o no, o atreure'n cap, d'acord? Més enllà de posar caixes niu o no. D'acord, i ara, per acabar, us parlaré una mica del hacking, d'acord? Ara veureu per què he inclòs aquest apartat aquí. A veure, bàsicament, el hacking és un mètode d'alliberament de rapinyaires diurns i nocturns que consisteix en la col·locació. És a dir, tu agafes polls, els poses en un niu artificial fins que aquests polls poden volar per ells mateixos i se'n van, s'emancipen, d'acord? Llavors, bàsicament, en què es basa el hacking? El hacking es basa en que els polls d'algunes espècies es poden alimentar per si mateixos quan encara no volen. És a dir, els polls dels ocells petits, dels passeriformes, normalment han de ser alimentats no només fins que volen, sinó una mica després. Sabeu que a vegades es veuen pardals que van per terra saltant, que fan vols curts, però encara no volen realment bé. Aquests pardals que ja han abandonat el niu, els adults encara els alimenten durant un parell de setmanes. En canvi, els rapinyaires és exactament el contrari. És a dir, alguns polls que encara no volen ni de bon tros, ja si els hi deixeu el menjar allà al niu, ells se saben alimentar sols. Per tant, això, el hacking es basa en això, en la capacitat d'aquestes espècies per alimentar-se sense els adults. Després, també en la capacitat d'aquestes espècies que tenen els polls per termorregular-se. És a dir, en el cas dels rapinyaires, quan tenen certa edat, ja no els cal que els adults els donin calor constantment. D'acord? Per tant, això el que vol dir bàsicament és que les espècies de rapinyaires nocturns i diurns poden menjar sols i poden termorregular-se. No necessiten que els adults els donin calor permanentment. D'acord? Llavors, l'objectiu del hacking és crear una dependència d'aquests polls amb la zona on realitzaran els primers vols. És a dir, aquests ocells, quan surtin del niu i facin els primers vols pel voltant, crearan una mena de dependència d'aquella zona com si fos el seu territori, el territori on han nascut. D'acord? I llavors, possiblement, s'hi quedaran, o almenys alguns s'hi quedaran. D'acord? Això són els principis bàsics del hacking, d'aquest sistema. Llavors, com funciona? Fixeu-vos, en aquesta foto hi ha un poll de trencalós, d'acord? Que està mirant els seus futurs dominis i, bàsicament, hi ha algú que l'alimenta i ja està. Aquí no hi ha adults de trencalós. Llavors, bàsicament, el funcionament és: s'ha de tenir un niu tancat amb vistes a la futura zona de campeig. En aquest cas, fixeu-vos que el niu no està tancat perquè aquest poll ja és bastant gros. O sigui, ja deu fer vols de pràctica per aquí. Però, mentre els polls no són prou grans, el niu ha d'estar tancat, això sí, amb vistes a la zona on volaran quan puguin volar. Llavors, se'ls ha de proporcionar alimentació diària que anirà disminuint a poc fins que s'emancipin completament. De fet, un cop marxen del niu, durant unes quantes setmanes seguiran tornant ocasionalment a menjar. Per tant, un cop han marxat, s'ha de seguir donant menjar, però molt menys, d'acord? Amb molta menys quantitat. I el hacking es realitza, això és important, amb polls d'entre 15 i 30 dies segons l'espècie. Per què això? Bàsicament perquè el que s'ha d'evitar és que els polls aquests s'imprintin, d'acord? Si un poll s'imprinta, bàsicament queda inutilitzat per la vida silvestre. És igual, no es pot deixar anar perquè, bé, ara ho explicaré. D'acord, què és això de l'imprinting o la impremta que es diu?
Bàsicament, és un principi que va desenvolupar aquest senyor, Konrad Lorenz, pel qual va guanyar un premi Nobel. Ell va descriure una unió instintiva dels ocells petits, dels polls, amb el primer estímul mòbil que veuen. És a dir, si els pollets, quan neixen, el primer que veuen és un tren de joguina, ells desenvoluparan una unió instintiva amb aquell tren de joguina i, de fet, es pensaran que ells, bé, que el tren de joguina i ells són la mateixa cosa. D'acord? Aquest senyor va demostrar que aquest comportament d'empremta és el que permet als ocells aprendre a reconèixer els membres de la pròpia espècie, el que us deia. Per tant, sí, què passa amb el hacking? Que si aquests ocells tenen una empremta de vosaltres, ells pensaran que vosaltres i ells sou la mateixa espècie. Per tant, quan els deixeu anar, s'acostaran perillosament a les persones perquè pensaran que són la mateixa espècie, inclús intentaran aparellar-se amb les persones, perquè, de fet, per ells serà la mateixa espècie. Això és el que s'ha d'evitar amb el hacking, d'acord? Fixeu-vos, aquí hi ha dos exemples d'empremta. Aquesta noia amb un mussol, que fixeu-vos que és totalment domèstic, és com un animal domèstic perquè està imprintat d'ella. I en aquest cas, aquest és el Konrad Lorenz, que va fer moltes proves amb oques. D'acord? I les oques, bàsicament, el que feien era seguir-lo com si aquest senyor fos sa mare o son pare. D'acord? Quan les oques eren molt petites, el primer que van veure va ser a ell i van assumir que aquesta persona, aquest senyor, era part de la seva espècie, era el seu progenitor. I llavors aquests ocells queden inutilitzats per deixar anar, perquè, com us deia, a vegades, si són rapinyaires, s'acosten a les persones i llavors les persones s'espanten o, quan, clar, no tenen descendència perquè no reconeixen una altra rapinyaire de la seva espècie com a propi. D'acord. Com s'evita això de l'empremta en el cas del hacking? Doncs, bàsicament, alimentant els ocells a través d'aquests tubs. Fixeu-vos aquí a la instal·lació d'aquest tub, que és una mena de colze pel qual es tira l'aliment, però fixeu-vos que tot aquest niu, que en aquest cas és de mussols, si no recordo malament, està tapat amb tela de sombreig, d'acord? Per què? Aquests ocells no han de veure cap persona. No han de veure cap persona, de manera que quan han de rebre el menjar i quan puguin han de marxar volant. Ja està. Però no s'han d'imprintar de cap persona. Val. La funció, bàsicament, són dues. Una és alliberar ocells procedents de centres de recuperació. És a dir, hi ha centres de recuperació que quan un niu es perd o quan els adults moren però els polls queden vius, els reben en els centres de recuperació i llavors el que han de fer és alimentar-los fins que es fan grans per deixar-los anar, per tornar-los a deixar a la natura. S'ha demostrat que el mètode del hacking és un dels mètodes més eficaços perquè aquests ocells puguin realment incorporar-se al medi natural, d'acord? Tenir una vida com ocells. En aquest cas, això són xots. Per tant, mitjançant el hacking es garanteix bastant que aquests xots puguin ser xots normals, d'acord? Un cop s'han alliberat. Aquest és una de les funcions. L'altra és realitzar projectes de reintroducció d'espècies emblemàtiques. Us he dit que, bàsicament, aquests ocells el que fan és crear com una mena de dependència de la zona en la qual no neixen, però la zona en la qual fan els primers vols. Per tant, quan hi ha espècies emblemàtiques que han desaparegut d'alguns llocs, com el trencalòs de Navarra es va fer, em sembla, del País Valencià també, aquests llocs s'ha fet hacking de trencalossos, bàsicament per això, aquests trencalossos, quan comencen a conèixer la zona, ells pensen que aquella zona és la seva zona i normalment s'hi queden. D'acord? Aquí a l'esquerra tenim un live d'Àguila Cuabarrada, a la dreta el tema del trencalós, s'ha fet a les Balears, s'ha fet a Navarra, al País Valencià, als Ports de Beseit, hi ha uns quants trencalossos que estan alliberats mitjançant aquest mètode. D'acord? Algunes espècies típiques, a veure, un incís, tot això us ho comento perquè ja veureu que és una possibilitat. Si viviu en un pis al mig de l'Eixample, no. Però si viviu en una casa, en jardí i tal i qual, podeu considerar fer algun hacking d'alguna espècie que us interessi. Ja veurem com es fa. En tot cas, les espècies típiques, les que són realment fàcils de gestionar, serien el mussol comú. Aquest niu que teniu a la imatge és un niu per mussol comú d'un hacking que es va fer en un centre d'educació no primària, no de secundària. D'acord? Fixeu-vos. Hi havia una caixa en la qual els polls s'amagaven quan era de dia, un lloc on es posaven quan era de nit i, bàsicament, quan van ser prou grans, aquesta part de davant que té un candau es va obrir, es va deixar oberta permanentment i els ocells marxaven, volaven, caçaven, tornaven d'entrar en tant a alimentar-se, però al final van acabar marxant tots, d'acord?
El mussol sabeu que és un ocell que bàsicament ocupa espais oberts, sobretot ambients agrícoles, i que menja invertebrats, però també petits rèptils i petits rosegadors. Una altra espècie típica de la qual es fa molt hacking és l'òliba. D'acord? L'òliba comuna és un ocell, sabeu, un ocell rapinyaire nocturn, que cria o criava en zones tipus masos, masies, esglésies, edificacions d'aquestes, sobretot al món, en ambient agrícola, d'acord? Però ha desaparegut, la veritat, de molts pobles, bàsicament perquè les atropellen i perquè els raticides, els rodenticides, les maten. Per tant, hi ha moltes zones on es fa hacking d'òliba. També espais oberts, ambients agrícoles, i bàsicament el que mengen són rosegadors, però a vegades ocells, d'acord? Fixeu-vos, això també, un niu, no es veu la part frontal, però està encarada a la zona on volaran quan puguin volar. I en algun lloc de per aquí que no veig, hi ha la zona per tirar-los l'aliment. Una altra espècie típica és el xoriguer comú, d'acord? També espais oberts, però interiors de ciutats també. I aquest ocell menja talpons, ratolins, petits rèptils, petits ocells i grans insectes. També és una espècie típica de hacking, típica. Igual que el xoriguer petit. Això a Catalunya n'hi ha poc, n'hi ha a l'Empordà i sobretot a Lleida, però bàsicament és una espècie que en algunes zones, sobretot d'Espanya, es fa bastanta reintroducció mitjançant el mètode de hacking. Fixeu-vos, aquí hi ha un niu artificial amb l'orifici aquest perquè puguin sortir i bàsicament fixeu-vos que aquí són polls força petits, però se'ls hi tira el menjar i ells s'alimenten sols, és el que comentàvem, d'acord? I després, una espècie emblemàtica, no perquè ho feu vosaltres, però perquè s'ha fet en algunes ciutats grans com ara Barcelona, és hacking de falcó pelegrí. Sabeu que el falcó pelegrí a les grans ciutats es fa servir bàsicament per controlar la població de coloms domèstics. Doncs bé, en algunes ciutats s'han fet hacking d'aquest tipus, amb nius com aquest que veiem a dalt, que s'han penjat d'edificis molt alts i bàsicament els polls el que fan és que quan s'emancipen, normalment es queden a la ciutat, agafen un territori quan són adults i es reprodueixen per si sols. Fixeu-vos, a la foto de dalt es veu perfectament aquest niu amb el tub a l'esquerra per anar-los alimentant, amb la part aquesta de reixa que permet que els falcons vegin l'entorn, però aquesta porta es pot obrir quan és el moment perquè ells puguin marxar. D'acord? Què necessitem si volem fer un hacking d'aquests? Bàsicament necessitem pollets. D'acord? El problema és que els polls que s'utilitzen generalment pertanyen a espècies protegides. Per tant, tant la tinença com el transport requereix una autorització específica per part de l'administració. És a dir, no podem nosaltres, d'entrada, no podem aconseguir polls de xot o de mussol o de falcó, no podem. Per tant, hem de fer-ho a través dels centres de recuperació. D'acord? Hi ha centres de recuperació que fan projectes d'aquest tipus i, si us interessa, us podem passar un directori, que no tinc aquí encara, però el tinc, de centres de recuperació que hi ha a Catalunya. Llavors, hi ha alguns que tenen polls de xoriguer, tenen polls d'òliba, tenen els polls de mussol i busquen gent perquè puguin fer un hacking. D'acord? Per tant, és un altre sistema relacionat amb les caixes niu de poder reintroduir o introduir espècies a la natura. D'acord? Per tant, això és tot. Em sembla que ja estem. Sí? Doncs, si us sembla, anem a passar a les preguntes. Xavi, que et veig patint. No, és que no parlo mai. Estàs quedant sense veu. T'has acostumat a estar quedant en confinament i ara et fem xerrar una hora i... Sí, sí, sí. Per cert, mira, ens han penjat centres de fauna salvatge, molt bé. Escolta, no podem fer el tema aquest de l'enquesta perquè bàsicament s'ha vist quines espècies eren, per tant no té sentit. El proper cop he de pensar que una cosa és el tema de les dades dels participants i l'altra és la del concurs. Ho farem millor la propera vegada. Per la propera ho fem bé. Sí. Bueno, doncs molt bé, no? M'ha agradat molt a mi aquest curs. Ah, sí? Sí. És el que més m'ha agradat de tots els que has fet. Com els he fet tots. Comencem amb les preguntes, no? Val. Mira, quan fareu la següent? Ja estan, eh? Encara no s'ha acabat. Home, la següent la farem aviat. Sí? Sí, oranetes. Ah, bueno, sí. Fem una primícia. Sí, tu mateixa. En primícia. El que us explicava el Xavi d'oranetes.cat, que aquest any renovem la web i farem una app i tal, el 8 d'abril farem... No sé si serà tant un curs com això, sinó més aviat explicar quines seran les novetats a oranetes.cat.
Més concurs serà una explicació de totes les novetats. Però Marina, tu i jo ho hem programat el 8 d'abril, però de fet no sabem si ja estarà tot llest. Per tant, durant l'abril. Bueno, agafeu entre cometes. Vale? És una primícia entre cometes. Vale, va, pues començo les preguntes, que estan aquí superactius. He vist que alguns n'heu fet pel xat. Feu-les al preguntes i respostes, perquè el xat van perdent i jo ja no me'n recordo. Bueno, empiezo por el principio. Que parlaves de l'oli de llinosa per vernissar les caixes. Pregunten si es pinta l'exterior i també l'interior. No, l'exterior només. Només l'exterior. Segur que hi ha altres sistemes, però tradicionalment el que sempre s'explica és que s'han de pintar amb oli de llinosa per fora, perquè bàsicament impermeabilitza i també protegeix bastant de la intempèrie. La veritat és que la majoria de caixes que venen a les botigues i això no estan tractades, amb la qual cosa duren una mica menys, realment. Okay. En tot cas, no, sobretot, no les verniceu ni res d'això, perquè pot ser tòxic pels ocells. Clar, ha de ser amb l'oli aquest, que és totalment natural. No? Una cosa que llegiu que realment no és tòxic i que ho poden llepar els nens, diguéssim. He vist que l'oli de llinyosa aquest és oli de lli. Sí. Oli de lli. Sí. Que es fa servir per tractar fusta. Vale. En Daniel Tares pregunta que si tenim el niu penjat al balcó, es pot deixar tot l'hivern? Sí, l'inconvenient de deixar-ho tot l'hivern, com ja he dit, és bàsicament que es fa més malbé, perquè està més mesos a l'intempèrie, i el tema de les rates. Però si està penjat en un balcó, no t'hi farà el niu cap rata. Per tant, l'únic inconvenient és que segurament et durarà menys si està exposat a la pluja, al vent, etc. Però no hi ha cap problema en deixar-ho. Igual que no hi ha cap problema en deixar-ho si està a la muntanya. Però igual a la primavera us trobeu un niu de rata allà, podria ser. Tampoc és tan problema, però... Clar, a més, suposo que hi ha diferència entre si el tens clavat, perquè entenc que un balcó l'has de tenir clavat, que no penjat a una branca, que és més fàcil. Clar, clavar-lo i desclavar-lo cada vegada, igual t'acabes carregant. I el problema és que si els deixes tot l'hivern, si són d'aquests que estan amb una branca, amb el ganxo aquell, el problema és que es fa molt bé, a vegades cauen a terra. I quan cauen es trenquen i llavors arribes a la primavera i et trobes a terra trencat. Però, sí, aquest sí que és més fàcil, bueno, si tens espai... Sí, si tens una perxa d'aquesta, és fàcil treure'l, portar-te a la casa i tornar-lo a penjar al febrer o al març. Sí. La Queralt ens pregunta que si penja la caixa niu al març, si vindran els ocells. El març és una mica tard, però encara és moment. O sigui, encara, durant el mes de març encara es pot penjar. Ara, que et vinguin els ocells, això no es pot garantir. Hi ha vegades que penges una... Nosaltres l'any passat vam fer un projecte per l'Ajuntament de Barcelona de penjar 54 caixes niu, de les quals el 40% ens les van ocupar. Per tant, vam tenir un èxit del 40%. Però el dia que les penjàvem, que va ser el març, hi havia alguna caixa niu que mentre la penjaves ja veies que hi havia una parella de mallarengues per allà voltant i deies, mira, aquesta és algú que l'ocupen, i efectivament. I després n'hi ha altres que no saps per què no les ocupen. Per tant, això no es pot garantir. Però al març encara hi sou a temps. Perquè moment òptim seria febrer o és indiferent, això? Jo diria el febrer. O... Sí, perquè saps què passa? Perquè durant el febrer, si les mallarengues van per allà voltant, hi entraran diverses vegades. I si entren dos o tres o quatre o cinc vegades i veuen que no hi ha problema, que no hi ha cap perill, potser considerin fer-la servir. Bàsicament és per això, perquè s'hi vagin acostumant i perquè la vagin coneixent. De fet, hi ha càmeres, hi ha caixes niu d'aquestes que tenen càmera, que durant l'hivern es veu que les mallarengues no paren d'entrar durant l'hivern. Però no per quedar-s'hi, no perquè sigui casa seva, perquè els nius no són cases de ningú. És perquè les van, bueno, hi van entrant i van mirant a veure com està la cosa. Ui, em poso el lío amb les preguntes, que n'hi ha 30. Fa un moment hi havia 15. No, així m'agrada, a veure, ben actius. La Begoña ens diu que ha llegit que per netejar la caixa niu cal treure les restes del niu que hi hagi, el que has dit abans, i rentar amb aigua amb unes gotes de lleixiu l'interior de la caixa. Que no sap si això és correcte o no, això d'haver de netejar el lleixiu. Jo penso que no cal, però si ho fa no farà cap mal. No? No. Amb la menjadora sí que és molt important. Les menjadores s'han de netejar perquè allà els ocells... hi ha més trànsit de diferents espècies d'ocells i diferents individus. Però amb una caixa niu, en principi, hi haurà els dos adults més els 5 o 6 o 7 o 8 joves, però fins l'any que ve no n'hi tornaran a haver. Per tant, si ho fa, perfecte. Però en principi només caldria treure el niu, llançar-lo i ja està. Si se l'endú a casa i aigua i sabó amb una mica... Aigua i sabó o aigua amb una mica de lleixiu,
que tingui en compte que si és fusta, que no la mulli gaire, però cap problema. No es faci molt bé. L'Àritz, quan has ensenyat lo de les caixes niu i les càmeres per no haver de despenjar la caixa i tal, que on pot aconseguir la càmera? Mireu, aquestes càmeres, si busqueu amb una coneguda empresa de venda per internet, n'hi ha com 10.000. I són relativament barates, sí, sí. Per exemple, aquestes càmeres jo vaig conèixer-les a través de la gent que fa el seguiment de ratpenats. Perquè per mirar els refugis de ratpenats, que són molt estretets, el que fan és, amb la càmera aquesta, doncs arriba fins a 5 metres, o sigui, el cable, el filferro aquell, que és la càmera, té 5 metres, llavors ho posen pel llarg forat i en el mòbil veuen si hi ha ratpenats o no. I llavors jo vaig pensar que per les caixes niu, per no haver-les de despenjar i emprenyar els ocells, clar, allò va de conya. I a Orix no la tindrien, aquesta càmera? No ho sé, jo les he vist totes per Amazon, la veritat. No sé, perquè és allò que... Són aquestes coses que... No sé. Clar, és una cosa molt concreta, bueno... És molt concreta, però... Sí, però n'hi ha 1.000 marques que són la mateixa càmera, vull dir, aquelles coses que... Els productes que venen de la Xina, vull dir que... No sé. Però funcionen. Investigueu una miqueta. De fet, a la pàgina web de la gent del Museu de Granollers de Ratpenats ens recomanaven un model concret. El cas és que l'he buscat i no apareix, però en surten altres. En José ens pregunta si les orenetes, a part de mosquits, com has dit, també mengen mosques. Sí. Les orenetes, els falciots i l'oreneta cua blanca mengen insectes voladors. D'acord? Insectes voladors de mida petita o mitjana, com a molt, no escarabats ni libèl·lules. D'acord? Insectes voladors petits. Per tant, per això és tan important, sobretot, l'oreneta cua blanca, que menja al voltant del lloc on viu. No el falciot. El falciot pot anar a caçar a centenars de quilòmetres, si fa mal temps. L'oreneta cua blanca menja al voltant de la colònia de cria. Per tant, està bé tenir-ne. En Pau Estanyol diu... Ell pregunta, diu, els nius estan protegits relativament, no? Diu, perquè conec més d'un lloc que els han tirat a terra, ja sigui per pintar la façana o reformar-la. En aquests casos, què es pot fer? Es pot trucar al 112 i que et posin en contacte amb els agents rurals. De fet, a l'ICO, l'any passat o l'anterior, vam posar en marxa un projecte que es diu un visor de nius, que el que fa és ensenyar tots els nius que tenim controlats de tots els pobles i ciutats de Catalunya. És a dir, si entreu a Visor Nius, podeu dir, ostres, jo vull fer una reforma a la façana de casa meva. Pots entrar allà i pots mirar si a la façana de casa teva hi ha enregistrat o hi ha registrat algun niu d'alguna espècie protegida. D'acord? Que no hi sigui no vol dir que no hi hagi cap niu. Vol dir que no hi ha ningú que ha entrat la dada. Per tant, és molt important que vosaltres i nosaltres, tothom, entri dades d'aquest estil. Nius d'oreneta cua blanca, nius de falciot, nius de ballester, nius d'oreneta vulgar, d'acord? Perquè això passa en el sistema aquest i quan un arquitecte o un paleta o el que sigui vol fer una reforma d'una casa, pot mirar allà i pot dir, ostres, calla, aquí hi ha nius d'oreneta cua blanca. En cas que vulguis fer una reforma i hi hagi nius d'oreneta cua blanca, has de demanar un permís especial als agents rurals i ells et diran què ha de fer, que generalment és prohibir-t'ho que ho facis fins que hagi passat la temporada de cria i, si realment ho has de fer, que prenguis mesures correctores, que en aquest cas és posar nius artificials en un altre lloc proper. D'acord? Però, en tot cas, sí que està prohibit la destrucció de nius d'aquests. Sí. I es pot denunciar. No només pots mirar un arquitecte, sinó que han de mirar-ho. Perquè jo rebo les consultes d'això i moltes vegades em diuen que els exigeixen un document de l'ICO que digui que allà no hi ha cap niu. Que nosaltres no certifiquem que hi ha cap niu, sinó que a les nostres bases de dades no hi ha cap niu. Però que és, bueno, és una mesura més de pressió de dir, ei, abans de fer una reforma a la façana, sisplau, procura mirar-ho. Que després hi hagi veïns que es dediquen a trencar-los? Sí. Però la manera és aquesta, censar-los. Si els censeu a Oreneta, si els censeu a colònies de falciots i tot això, ja queden registrats i per lo menos ja podem dir, ei, aquí hi havia niu i aquesta persona s'ha dedicat a trencar-los. Sí, vam fer un eslògan molt enginyós, que era niu censat, niu protegit. Si és que el màrqueting no dominava. A veure, vale. La Blanca diu, com són els nius de garça? Els nius de garça són també esfèrics, estan dalt de... Són molt fàcils de reconèixer perquè normalment fan el niu en arbres caducifolis i a l'hivern, quan perden la fulla, es veuen aquelles boles. Segur que heu vist algun cop passar arbres d'aquests sense fulles amb unes boles que són els nius de garça. Són nius esfèrics
que tenen la base de fang i tenen una entrada lateral també. Però són tot de branquetes com els de cotorra? Ah, sí, però no tan grans, eh? Són potser tenen com a molt dos pams de diàmetre, són de branquetes, la base és de fang i el niu i l'entrada és lateral, no és per dalt. Però es veuen molt, vull dir, a l'hivern, quan no hi ha fulles als arbres, veus aquelles boles, allò són nius de garça. Vale. Mira, sempre m'ho havia preguntat, què són això? Vale, l'Adrià Sánchez diu, a dins de cada caixa niu s'hi ha de posar alguna cosa especial? Això molta gent ho pregunta, també. No. I també ens pregunten si s'ha de posar menjar. No. La caixa niu és el substitutiu d'una escletxa en un arbre, d'un forat en una paret o d'un lloc on ells puguin fer el niu. Mm. Recordeu que els nius dels ocells no és el lloc on viuen. El niu de l'ocell només respon durant el període reproductor a la necessitat de pondre els ous i de tirar endavant els polls. Quan s'ha acabat la cria i els polls ja són grans, el niu no es fa servir més fins a la temporada de cria següent. Per tant, no és una casa d'ocell. D'acord? No s'ha de posar res. Vull dir, ells han de veure que allò és un lloc segur, ells faran un niu, agafaran vegetació, faran un niu, criaran els seus polls allà i quan els polls siguin grans, aquell niu s'abandonarà fins a la temporada vinent. La Roser Vilaterçana pregunta que si tenen nius de gafarrons, si és bo treure'ls a l'hivern o millor deixar-los. Entenc que són nius naturals. Sí, si són nius naturals, a veure, normalment durant l'hivern es fan malbé, per tant no els aprofiten d'un any a l'altre, excepte algunes espècies com el cargolet que ja hem comentat. Si hi ha un niu de gafarró, a veure, si et fa il·lusió tenir-lo per tenir-lo a casa, això el pots agafar, però si el deixes tampoc passa res. Probablement durant l'hivern es farà malbé i es destruirà. Per tant, si l'agafes no hi ha problema. Però si teniu nius d'aquests que hem vist forats amb la molsa i tal del cargolet, deixeu-lo estar perquè a vegades sí que es fa servir. I com és el niu del gafarró? Què? Com és el niu del gafarró? No, és una tasseta molt petita. Que potser millor deixar les coses. Sí, a veure, el de cargolet és una esfera de molsa amb un forat lateral i el de gafarró, igual que el de cadernera, de passerell, de pinçà, són tasses de diferent mida, però són tassetes. Vale. La Pietat Pizarro diu que a casa tenen una caixa niu d'òliva a la façana. No, molt bé. Que pel jardí passen òlives diàriament. O sigui, quina sort. Però... Eh? Quina sort. Sí, bueno, tenen la caixa niu, però no es van fixar que de nit un fanal il·lumina la caixa. Ah. I en un any no s'ha ocupat. Ja. Aleshores pregunta si és millor canviar-ho d'ubicació a una més fosca. Jo diria que sí. Jo diria que sí. Sens dubte, si té... No, és que... Jo diria que sí. A veure, les òlives crien els campanars amb campanes i crien al mig del poble amb llums. Jo, per exemple, tinc un amic, un molt amic meu belga, que té una casa d'aquestes al camp i tenen... A la finestra del vàter, que és una finestra de vidre, les parets són amples i fa una mena com de... O sigui, hi ha un orifici a la paret ampla a través de la qual es veu la finestra de vidre. Doncs les òlives li crien allà, d'acord? En aquell forat. I ells, quan estan al lavabo fent el que hagin de fer, es veu, a contrallum es veu les siluetes de les òlives. Per tant, no són gaire maniàtiques amb això, però clar, que hi hagi un fanal allà enfocant-les tota la nit, jo diria que no deu ajudar. Bueno, que ho provin, no? A veure si hi ha més sort la propera vegada. La Roser Vilaterçana pregunta i les merles. Suposo que refereix a si les merles fan nius o com són els nius o... Sí, sí que fan niu, clar, però no fan servir caixes niu. Ah. La merla és un ocell típic de fer nius amb arbres fruiters, per exemple, o si teniu un mur amb heura o alguna altra planta enfiladissa, fan el niu allà. Es reconeixen molt fàcilment perquè el niu és relativament gros, no és una tasseta així, sinó que és un niu una mica més gros, potser 15 centímetres de diàmetre, i els ous són blaus. Sí, sí. Per tant, es veu bastant. És ben curiós, això. Ben radioactiu. L'Aritz també diu... Clar, això quan estaves parlant de que les garses depreden els pollets, diu que si poden arribar a entrar dins de les caixes niu com els picots. No, jo crec que no. El que passa és que les garses són còrvids i els còrvids són potser els ocells més intel·ligents que hi ha. Amb la qual cosa no podran entrar segurament, però que els pollets ja volin una mica i tal i qual, se'ls fotran. Cuidao. Sí.
La Mireia diu, tinc un niu de fusta penjat a la terrassa. Fa uns dies que sento uns copets al seu interior i en surt una mallarenga emplomallada. Està visitant el niu per instal·lar-se o només pica per treure algun insecte xilòfag? No crec. Sí, xilòfags són aquests que viuen dins de la fusta. Ah, és el que menja els picots o... No crec. Vull dir, una caixa niu no hauria de tenir insecte xilòfag. Dic jo, no sé. Jo crec que està en la fase aquesta que us deia de visitar la caixa niu per veure si allò és un lloc adequat per criar. I si té sort, li criaran a dins. Vinga, va. Vale. En José diu, el hacking entenc que només es pot fer amb rapinyaires? Que jo sàpiga, sí. Bé, no és cert del tot. Hi ha un projecte, per exemple, a Lleida de reintroducció de trenca, que és una de les espècies de passeriformes més amenaçades de Catalunya. Però, bàsicament, es fa amb rapinyaires, sí, bàsicament. Però és pel que us deia, eh? És perquè els rapinyaires tenen la capacitat de menjar per si sols quan encara no són adults, quan encara no han crescut, i tenen la capacitat de termorregular-se. Per tant, els passeriformes no tot això no ho fan. En el cas del hacking aquest que us dic, hi ha adults allà també. O sigui, estan en una gàbia molt grossa, hi ha adults i hi ha polls. Però hacking, estrictament, com us he explicat, són els rapinyaires perquè es poden termorregular i es poden alimentar ells mateixos. D'acord? Els altres ocells no. En Cristòfol Jordà diu, s'han fet caixes niu amb impressores 3D? Diu, en cas que sí, quins materials recomanaríeu? Val, d'això no sé res. Jo crec que no s'han fet mai. Segur que es poden fer, perquè amb una impressora 3D es pot fer qualsevol cosa, però el material no tinc ni idea. En tot cas, és que no sé amb quins materials pot treballar una impressora 3D. No ho sé. Sí, jo vaig veure una exposició sobre impressores 3D, però no recordo que parléssim de fusta. No sé, igual sí, eh? En tot cas, ha de ser un material que sigui porós, que no sigui tòxic, i bàsicament ja està. No és més. Vull dir, que sigui porós, que transpiri bé i que no sigui tòxic. Bueno, hi ha un camp d'investigació aquí. Eh? Hi ha un camp d'investigació aquí. No, no, sí, sí. No sé si s'està treballant, però bueno, és interessant. En Sergi González diu, hi ha espècies que no són compatibles a part de la garsa? Suposo que refereix quan estaves parlant de que no poséssim caixes niu de mallarengues si tenim un niu de garsa a prop, no? Perquè poden zampar, pues lo mateix si hi ha algun altre cas similar. No, a veure, tots els còrvids poden menjar pollets d'altres espècies més petites. Per tant, tant les garses com el gaig, totes aquestes espècies poden arribar a alimentar-se de pollets d'espècies més petites. Després, quin més? Bueno, el que hem comentat dels picots, és conegut que quan ells aprenen que dins d'una caixa niu hi ha sorpresa, doncs s'acostumen a foradar totes les caixes niu i es mengen els polls. No sé si hi ha més espècies que puguin fer això. Després hi ha espècies, òbviament, com l'esparver, que a vegades s'acostumen a un jardí amb menjadora, a visitar el jardí amb menjadora, perquè sap que allà hi ha un ocell sempre, però bé. Sí. La Laia Serra, bueno, ens diu que sí, que podríem fer l'enquesta igualment perquè sabeu les dades que volia. No patiu, ja ho farem en una altra ocasió. Un cop ho faré millor. O, si no, també penso que els hi puc enviar, però no sé si tampoc val la pena, perquè al final... No cal, no patiu. Gràcies per això. No patiu, ja ho farem una altra vegada. En l'Adrià diu si enviarem un certificat conforme hem fet el curs. No l'enviaré a tothom, però si algú me'l demana perquè el necessita per el que sigui, teniu el meu correu, marina.mitologia, i jo us l'envio si el necessiteu per els estudis vostres, pel currículum, el que sigui, jo us puc enviar. Una persona que no té nom diu, al meu jardí, a banda de mallarengues hi venen alguna cotxa fumada i algun tallaró cap negre. Diu, poden ocupar caixes niu com les de les mallarengues? I a part d'això diu, què mengen ara a la primavera per posar-los una menjadora? No, a la primavera no s'han de posar menjadores perquè aquests ocells mengen invertebrats i insectes. Per tant, ja els capturaran ells. La cotxa fumada pot fer servir caixes niu. L'altra espècie que he dit, tallaró cap negre. Aquest no. La cotxa fumada pot fer servir caixes niu de frontal obert. El tallarol no, de cap manera. I caixa a menjadores a l'hivern i prou, no cal. I el tallarol de casquet el mateix, no? Sí, igual. No fan servir caixes niu. Abans algú preguntava el tema tallarols no hi ha caixes. No.
Mira, just un altre. Tallarols, quin tipus de niu? Doncs pues res, natural. No, no hi ha niu. La Blanca Foix diu que, bueno, ens suggereix de dir que potser cal dir que ha de ser oli de llinosa natural, sense secant. No sé si hi ha diversos tipus. Tampoc. Vale. Bueno, doncs pues això, que sigui natural. Tingueu en compte. En Xavi diu, on es poden aconseguir les lleixes per evitar els excrements d'oreneta cua blanca o hi ha un disseny per fer-la? A veure, el disseny és molt senzill perquè únicament és una lleixa que ha de tenir la longitud de l'espai que ocupen els nius. Jo sé que a Oryx en venen, però d'altra banda és un disseny super senzill. Per tant, qualsevol tros de fusta que eviti que els excrements caiguin a terra o on sigui, anirà bé. Hi ha una empresa que es dedica a fer això, amb un dibuix d'orenetes i tal, i després si em treu a orenetes.cat una part que diu recursos o no sé què, ho explica. Sí. Que al final és agafar una lleixa, col·locar-la i ja està. Però bueno, no ha de ser res especial. La Blanca ens torna a dir, bueno, com que no ho hem comentat, que diu que costa de trobar l'oli de llinosa natural aquest. Ho desconec, no sé jo com va. Us he de dir que la major part de caixes niu que es pengen no estan protegides per res. Llavors, duren menys, però a veure, 2 o 3 o 4 anys segur que duren. I més si les en retireu a l'hivern, per tant. Bueno, és una recomanació perquè dura una mica més, però que si no es fa, tampoc. En Xavi ens pregunta també si cal treure les caixes niu al juliol o agost. No hi ha espècies que fan segona posta? Sí, però no tan tard. No tan tard. Normalment el juliol ja no... O sigui, quan les mallarengues poden fer 2 o 3 postes, però si comencen a l'abril, per exemple, al juliol han acabat de sobres. De totes maneres, el que he comentat és a partir de l'agost, vull dir que si és el setembre, l'octubre o el novembre, quan sigui. La Mercè pregunta si pot ser que les vespes aprofitin les caixes. Sí. Les vespes, les formigues i els heteròpters, sí. Sí, jo m'he trobat caixes plenes amb nius de vespa i també plenes d'heteròpters, que no sé què fer allà, però... Són heteròpters. Són aquests insectes que són així... Sabeu el Bernat Pudent? Sí, aquell quadradet, sí. Sí, aquell quadradet verd pla, doncs... D'aquest estil, d'una altra espècie, però n'hi havia com centenars. No sé què fotia allà dins. No. Llavors els desallotges i ja està. Vale. L'Artur Morales diu, algun consell per deixar les males herbes a una piscina comunitària on hi ha una parella de verdums? Clar, és que també, no sé si és el mateix, abans algú deia el mateix, no? Que té un lloc comunitari, a veure com dius a la comunitat, ei, deixeu això tranquil que hi ha ocells. Clar, això no ho sé, però jo l'única cosa que se m'acudeix és explicar-ho a la comunitat i que tothom entengui que allò és un benefici per tothom, de deixar un trosset de jardí sense amb males herbes, entre cometes, perquè s'alimentaran ocells, hi haurà més biodiversitat i tot això és bo per tothom. Clar, si la comunitat o la gent de la comunitat no ho entén, doncs no sé com es pot fer. Hem de mirar... Una cosa que no he comentat... Ah, perdona, digues. No, és que no ho he comentat, però també hi ha un projecte de l'ICO que és nius.cat, que serveix justament per entrar dades de nius. Per tant, si teniu caixes niu ocupades i teniu o les despengeu per mirar què hi ha dins o feu servir la càmera aquesta, podeu penjar les dades a nius.cat. Només heu de penjar dades de construcció de niu, número d'ous o l'envolt dels polls. Dates d'aquests esdeveniments, diguéssim. Per tant... Però és el que dèiem, no? Que el tema aquest de penjar una caixa en niu i després mirar-la és delicat. Sí, per això deia, si no ets especialista, si no saps com es fa, si no has de fer alguna cosa com en allà, no val la pena despenjar-les. Per això us deia que això de la càmera aquesta és un bon sistema, perquè a més si hi ha nens i això és xulo de veure. No. Podeu anar allà i sense molestar podeu veure què hi ha dins. Què penso? Amb uns prismàtics, clar, no pots veure res. Amb uns prismàtics pots veure quina espècie entra i surt dels adults, però no saps el contingut. No. Per tant, si hi ha un adult que entra i surt constantment, una mica pista et dona, no? Sí, però pel projecte Nius no tens la data ni de construcció de niu, ni de posta, ni de l'envolt dels polls. Per tant, no pots entrar res. Com a molt podries dir que hi ha un niu d'aquesta espècie. Sí. No em pots donar... Hi ha desinformació al final, no? Informació de que hi ha un niu d'una espècie. Sí. Bueno,
Vale. Toni Tubau diu, quin percentatge de caixes niu es solen ocupar? És a dir, entenc que no totes les caixes s'acaben ocupant. No, en condicions ideals, jo diria que cap a... A veure, condicions ideals no. Cap a un 40%. D'acord? Però hi ha estudis que diuen que si vas posant les caixes any rere any al mateix lloc o no les treus, cada any el percentatge és més alt. També sé de llocs com algun estudi que s'ha fet a Suècia o a Alemanya que hi ha hagut llocs on s'ha arribat a ocupar el 80%. Però, en general, si tu en poses 10 en una zona relativament grossa i on hi hagi mallarengues, potser te n'ocuparan 4 o 5. Sí, que paciència, no? Sí. No, amb les caixes. En Xavi diu, a un balcó d'un segon pis pot funcionar? Orientació per caixes niu per mallarengues. Podria ser. A veure, el tema de l'orientació de les caixes niu és important en falciols, orenetes, però no tant en mallarengues, perquè generalment es pengen dins d'un bosc. O sigui, que ja hi ha cobertura vegetal que evita que el sol toqui directament. En un balcó, si el balcó aquest està orientat al sud i no hi ha cap mena d'obstacle que tapi el sol, potser no és una bona idea posar-ne. Però parlem d'un balcó de dins d'un poble, d'una ciutat? No ho sé, a vegades les mallarengues carboneres, per exemple, fan niu amb forats o sigui, amb forats de cases de pedra, això, els forats. O inclús jo, davant de casa meva, hi ha uns veïns que tenen el tub aquest que surt de sortida de gasos de la cuina, que dona a l'exterior, i jo he vist una mallarenga blava entrant diverses vegades allà. No sé si fa el niu, però almenys ho està mirant. Per tant, podria ser, però clar, si li toca directament al sol... En Jordi diu, hola, vivim en un poble petit i sabem que hi nia una parella d'òlibes. En podríem viure més parelles en el mateix territori? Són territorials, però no sé exactament quina ha de ser la mida de territori. Jo crec que això depèn molt, en el cas dels rapinyaires nocturns, depèn molt de la disponibilitat d'aliment. Per exemple, a Escandinàvia, les densitats de rapinyaires nocturns, de mussols, van en funció de les densitats de lèmmings i de rosegadors. Per tant, jo crec que si un lloc és molt bo de micromamífers, per exemple, pot ser que els territoris siguin més petits. D'acord? En canvi, si és un lloc on el menjar és més escàs, els territoris són més grans. Amb la qual cosa depèn bàsicament dels recursos alimentaris. La Xènia diu, les menjadores que tenim al jardí ja les hem de treure? Sí, ara ja les podeu treure, perquè ara ja començant a alimentar-se d'insectes la majoria d'ocells, llavors no val la pena. L'Àritz diu, què donem de menjar els pardals xerrecs a les cries? Com? Què donen de menjar els pardals xerrecs a les cries? O sigui, com de què els alimenten? Sí, mireu, la majoria d'ocells granívors, com el pardal xerrec, alimenten les cries amb invertebrats o insectes. D'acord? Per exemple, resulta que tota la proteïna animal és molt més rica que no pas la vegetal. Per tant, hi ha més greixos, hi ha més proteïna, amb la qual cosa gairebé tots els granívors, tot i que els adults mengin gra, alimenten els polls amb insectes o invertebrats. I en el cas del pardal xerrec és exactament això. Vull dir que són ocells granívors, tota la seva dieta és gra, però en canvi els polls els alimenten amb invertebrats i insectes. Clar. La Susana diu, l'altre dia vaig passejar per un bosc periurbà i hi havia caixes niu una mica fetes malbé, com si no s'haguessin retirat ni fet el manteniment. Ho fan per donar refugi als ocells durant l'hivern o per manca de previsió? No, això es fa perquè això de les caixes niu és una cosa que és molt popular i que molts cops ho fan a escoles, ho fan a esplais, ho fan a agrupaments d'escoltes, no sé què, i després no fan el manteniment, bàsicament, o ajuntaments inclús no fan el manteniment. En general, les caixes niu fora del període de cria, entre abril i juliol, no es fan servir. Pot ser que puntualment hi entrin, però no és un refugi per l'hivern. També ens pregunten si les càmeres aquestes que estem recomanant tenen visió nocturna o de foscor. No, jo diria que no. Jo diria que no, però em sembla que tenen llum. Vull dir que quan... O sigui que poden veure el que hi ha dins d'una caixa niu, encara que sigui una cosa relativament tancada. I no s'espantaran els pollets en veure una llum? No sé si llum, en tot cas, poden gravar amb condicions de poca llum, per dir-ho d'alguna manera. Aquestes càmeres a vegades es fan per mirar canonades, per tant, es posen en llocs foscos i... En Josep pregunta si els roquerols fan servir niu
Suposo que Els vol dir. roquerols fan un niu semblant al de les orenetes, o sigui, una tassa de fang, però que jo sàpiga no hi ha nius artificials per roquerols, que jo sàpiga. Però bàsicament és una tassa menys elaborada que la de l'oreneta, per exemple. També ens pregunten a què altura hay que colocar el nido per avión común o golondrina común. Mira, no, per aquestes dues espècies no és gaire important l'alçada. Vull dir que no estigui a l'abast de la mà d'alguna persona, d'un gos o d'un gat, però, com us deia, l'oreneta vulgar fa nius dins d'observatoris d'ocells a 2 metres de terra i tu els pots tocar, de fet. Per tant, no. Els falciots sí que han d'estar dalt de tot de l'edifici, però les orenetes no. Poden estar sota un balcó, poden estar... D'orenetes no és raro veure'ls al primer pis. És que a vegades quasi tocant la mà estan... Vale. En Pasqual Mas diu, a quin tipus d'arbre o arbust fan el niu les caderneres? Les caderneres fan niu moltes vegades en arbres fruiters. Sí, no, vull dir, no fan servir coníferes, per exemple, fan servir arbres, no sé. Bàsicament, jo n'he trobat arbres fruiters, sempre. La Cristina Martínez diu, les merles es mengen els ous d'altres ocells com les garses? No. Vale, no són depredadores. No. Com... La Begoña diu, vivim en una casa al mig de la muntanya i l'any passat em van fer un niu de mallarengues carboneres sota la teulada. I un de respinell darrere d'un porticó de fusta que sempre està obert. Quina sort. Sí. Cal també sense aquests nius? Sí, i tant. Ai, encantats. I tant. Si tens dades de dates de construcció de niu, d'ous o de l'envol dels polls, amb això pots entrar a nius.cat i entres la dada. Sí, és molt interessant. I els nius aquests sí que a vegades, depèn de com es pots veure en prismàtic, sense haver-te potser d'apropar massa... Estic preparant també un post per demà parlant de nius.cat. Però, bueno, al nius.cat teniu moltíssima informació, sobre... Sí, nius.cat és un projecte que és molt interessant i la web, tot i que està antiga, hi ha molta informació xula. Sí, la informació sempre no és obsoleta. La Queralt. Diu, em sembla que tinc un niu de merla. Què haig de fer? Res. Res. Si pots veure el contingut contra els ous o contra els polls i entreu a nius.cat, però no les empreses gaire. Sempre de lluny, no us apropeu gaire, no intenteu no espantar-los, però si podeu participar a nius, molt millor. L'Artur Morales ens pregunta si els tallarols de Garriga podrien arribar a niar a una caixa niu. No. No, tots aquests ocells crien amb bardisses o amb arbustos molt, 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 molt densos, vull dir, llocs molt... molt embardissats, molta maranya, no. Vale. L'Adrià Sánchez diu, ara estem con el tema 3D, diu, he sentit que hi ha algun material 3D que conté traces de fusta de fibra natural, Cristòfol, però no sé dir-te quin nom té o on es pot trobar ara mateix. Bueno, li contesta el que preguntava abans, però tema 3D. La Neus diu, fa un any que tinc una caixa niu per pit roig a uns 2 metres. D'alçada, mirant al nord i al costat d'Eures. Encara no he vist moviment. Sí, això és com les menjadores. A vegades funcionen de seguida, a vegades costa més temps i a vegades no funcionen mai. Vull dir. En Xavi diu, hi ha caixes niu per teixidor? No. El teixidor és una de les espècies que fa un niu més específic, més concret. Vull dir, no. Els teixidors sabeu que fan un niu de matèria vegetal que és com un mitjó, és com un mitjó que penja. I, a més, és un niu que costa de fer perquè tot el niu està penjat d'una forquilla, d'una branqueta. Per tant, és un niu que és molt elaborat, dels més elaborats que hi ha dels ocells que crien a Catalunya. Per tant, no. S'han de fer ell el niu, i a més cada any, perquè el niu es fa malbé de seguida. Bueno, l'Adrià Sánchez també ens pregunta si enviarem la presentació. Si, bueno, us enviaré demà. Us enviaré l'enllaç al YouTube. En Josep, què en penseu de les boles de greix? Això vam parlar al curs de menjadores. Sí, bé, ja ho vam comentar. No està malament, però és un recurs que és molt, molt, molt energètic. I llavors jo crec que s'hauria de reservar per moments de l'hivern en què fa molt fred. D'acord? Els dies que fa molt fred i tal està bé, però si no, potser és una mica massa energètic i tot. De totes maneres, la gent les fa servir a discreció, vull dir que... Reviseu, si voleu, el curs de menjadores. Us l'enviaré també.
Us l'enviaré també demà, us enviaré els dos, i així si algú no va veure el de menjadores, que el revisi, també hi ha molta informació, que està molt bé. En Pau Estanyol diu, hi ha algun problema si fa servir la fusta de palet per les caixes niu? No. És a dir, que l'està tractada no us agrada. Jo no ho he sentit, això. De fet, el problema és quan fa servir fusta que no és fusta massissa, que és fusta conglomerat o contraxapat, aquest tipus de coses, perquè això es fa molt bé de seguida. Però si és fusta massissa, no sé fins quin punt està tractada, no ho sé realment. L'Alicia Portàtil, no sé el nickname, diu, ¿hay cajas nido para abubillas? Que jo sàpiga, no. Que jo sàpiga, no. El que passa que elles també fan niu en orificis, per tant, podrien fer el niu, per exemple, amb una caixa niu de picot, que sí que n'hi ha, o amb una caixa niu d'alguna altra espècie. No crec que específicament, però poden fer servir el niu per d'una altra espècie, un niu d'una mida determinada i amb orifici que imiti l'orifici d'un arbre o alguna cosa així. O sigui, jo crec que amb un niu de picot podríem fer niu les puputs. En Xavi, ens fan unes preguntes, Xavi, a l'altre Xavi, diu, què li diries a una comunitat de veïns que tenen més de 100 nius d'oreneta cua blanca? Diu, jo els felicitaria, però sí. Alguna cosa més. No, els has d'explicar que això té una riquesa biològica increïble. Explica'ls-hi que aquestes oranetes mengen milions o milers de mosquits cada any, per tant, són mosquits que no els picaran. Va. I que és una espècie que està protegida i que tenen molta sort de tenir-les. Sí. No sé si ho diu, suposo, per si té por que els trenquin o alguna cosa, però bueno, sí. Tot és pedagogia i inexplicable. Ara no tinc la dada, però ho vam, quan vam fer la xerrada d'oreneta cua blanca, teníem, no sé si cada parella d'oreneta cua blanca menja de l'ordre de 250.000 insectes cada temporada, una animalada, vull dir. Ara no recordo exactament quan era, però clar, això és un benefici molt gran, perquè recordeu, elles mengen al voltant de la colònia de cria, no se'n van a menjar molt lluny, per tant, són insectes que estan allà, estarien allà volant i picant a la gent en cas que no se les mengessin. La Pietat Pizarro ens diu, en una zona amb molts pardals, que ens ocupen totes les caixes niu i els cipresos, podria funcionar una caixa niu per mallarengues carboneres, que també volten per allà? Tenim una caixa niu amb el forat de 28 mil·límetres i no entren les mallarengues, però ja hem tret tres pardals encallats al forat. Ui. Sí, teòricament els pardals fan servir forats d'aquests de 32, però el pardal comú no sé si cap gairebé. Llavors el que podria fer és posar caixes niu de les de forat més petit, que la carbonera no li entraria, però li entraria mallarenga blava, emplomallada, etc. I els pardals no. La Queralt... Ah, bueno, això ja ho ha dit. Que té un niu de merla que ha de fer, no ha de fer res. L'Adrià Sánchez, si oferim algun curs online o presencial de formació d'ornitologia en general, o sabeu algú que estigui bé? Els fem, però presencials, però des de fa un any no en fem cap. Bueno, ja sabeu per què. La nostra idea és, a partir del juny, si ens deixen, tornar a fer, per lo menos, sortides. I si podem fer algun curs, també. Nosaltres, al nostre catàleg de cursos, normalment tenim el curs d'introducció a l'ornitologia, que dura 4 sessions. Després tenim un curs flash d'introducció a l'ornitologia, que és un cap de setmana. I després tenim un curs d'identificació d'ocells, que seria un pas més, que aquest dura 7 dies. I això, normalment en fem dos d'introducció i un d'identificació. Això és el que veníem fent fins ara, però bueno, ara mateix estem així. En quan puguem, nosaltres tenim moltes ganes de tornar al camp i veure'ns face to face. Quan puguem, ho farem. En Pau Estanyol, les caixes niu de rapinyaires no s'han de retirar, no? No. No, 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 perquè generalment els rapinyaires... La seva temporada de cria és una mica abans que els ocells més petits, normalment. En Max Garcia, quin nom hem de posar per buscar la càmera aquesta? Ai, la càmera aquesta. Espera't. Ves parlant que ho busco. Vaig parlant. Sí, pues mira, hi ha que endoscòpica, diuen. Càmera endoscòpica. Sí. Ja que veig que molta gent, bueno, com havíem dit fins a mitja, molta gent ens ha hagut de deixar, us comento, per no ja comentar-ho després, que si voleu fer-vos socis de l'ICO, ho podeu fer al nostre web, ornitologia.cat,
o ornitologia.org. A dalt de tot teniu Festa Soci. Després al nostre web teniu informació de totes les coses que fem, perquè a part de cursos fem investigació, després tenim diferents projectes, com ja us hem comentat. Tenim l'Ornito per posar informació de les observacions que feu. Tenim ocells dels jardins, sense els jardins que teniu a casa. Orenetes i nius, que ja ho hem comentat. I també hi ha el programa SOC, que és un pelet més avançat. Si vosaltres sabeu una miqueta d'ocells i teniu 4 matins a l'any, podeu participar al programa SOC, que es tracta de fer un recorregut de 3 quilòmetres sense anar als ocells que veieu. Vale? I això tot és estandarditzat. Sí, Què? No, que ja ho han trobat, que és càmera endoscòpica o càmera d'inspecció endoscòpica, però que mirin que el cable aquest és de 3, 4 o 5 metres, idealment. D'acord? El cable no, no sabem com es diu. La càmera llarga. Sí, és una càmera que està a l'extrem d'una mena de filferro, doncs, que tingui almenys 5 metres per poder accedir a les caixes niu. Vale. Vale. Bueno, aquest últim. Tenim un niu de merla. Pot ser que l'hagin fet per les boles del boix? Que l'hagin fet com? Per les boles del boix. Sí, no sé si entenc bé la pregunta, però les merles segurament a la tardor i a l'hivern mengen boles de boix. Per tant, podria ser. No sé exactament si és això que pregunta, però... Vale. Sí, perquè jo crec que hi ha com una confusió, no sé, com que el niu i la menjadora han d'estar a prop. No? Hi ha gent que és com la casa, no? Han de tenir el menjador i el lloc per dormir. I no és ben bé així, no? Que és que ho sé perquè a vegades m'arriba aquest tipus de preguntes que és on no ens estem ubicant. Mira, aquí al xat l'Àritz us ha posat aquí informació, un endoscòpio, no sé què, càmera doble largo, bueno, aquí us estan posant un moment d'informació. Càmera inspecció endoscòpia o càmera endoscòpica o... Sí, càmera... Sí. N'hi ha la tira, vull dir. No, jo no en conec cap de primera mà, o sigui... La Míriam es pregunta si pot participar en alguna de les nostres jornades, encara que mai hagi participat. No sé a què et refereixes. Nosaltres el que fem són cursos i sortides. ¿Vale? Després, el programa SOC, que és això que us estava comentant ara, és un projecte més de l'ICO. ¿Vale? I aleshores, si voleu participar, hauríeu d'escriure a soc@ornitologia.org. ¿Vale? I si es refereixen a aquestes jornades que estem fent ara, algunes estan penjades al canal de YouTube de l'ICO. Jornades com aquesta sessió, com aquest curs sessió, no sé. Si és això el que et refereixes, Míriam, és que no sé. Caixa niu per la banderes. Sí, les de frontal obert. Frontal obert, si no és més que ja ho han dit, no? Sí. Vale, doncs ara sí que estaria. Sí, diu la jornada SOC o Sílvia. Això ja t'he dit, són projectes dins de l'ICO. Mira el nostre web i allà hi ha més informació i a la persona amb la que has de contactar, perquè això són com diferents departaments dins de l'ICO. ¿Vale? Si vols participar en aquestes coses, has de contactar. SOC és el que et deia, soc@ornitologia. Sílvia seria info@ornitologia. ¿Vale? I són diferents persones que et diran com participar i tot plegat. Doncs fins aquí el que us comentava, entreu al nostre web, ornitologia.org, seguiu-nos a les xarxes socials, estem al Facebook, estem a l'Instagram, estem al Twitter, estem a YouTube també, que anem penjant tots aquests cursos. Totes les xarxes ens diem ICOcells, menys a YouTube, que ens diem Institut Català d'Ornitologia. Res més, moltes gràcies a tots per participar. Esperem que participeu als diferents projectes que tenim, a Orenetes, ocells jardins i a Nius. No? Per això fem també aquesta informació, per engrescar-vos a participar. I res més, que a veure quan fem cursos presencials. Sí. Moltes gràcies. Esperem que la propera sessió, el tema de les preguntes, funcioni millor. Bé, ho faré millor. I ja està. Gràcies per participar i fins la propera. Això mateix. Cuideu-vos molt i fins la propera. Molt bé. Adéu, adéu. Adéu, Xavi.